Nou Barris té 5 entrades a la Serra de Collserola. Són 5 de les 16 portes que l'Ajuntament vol obrir en la participació dels veïns. De moment, entitats i veïns de Nou Barris han presentat dins el concurs Idees un projecte per a la Porta de Canyelles. Tant si el guanyen com si no, els veïns tenen molt clar que volen continuar participant en el procés. Barcelona es prepara per obrir-se la muntanya amb 16 portes d'accés al parc de Collserola. La proposta de Nou Barris és renaturalitzar la ciutat, és a dir, preservar al màxim els espais de la serra. Un dels valors principals és el manteniment dels valors naturals de la Serra de Collserola. I això passa d'una banda per controlar, diguem, la mobilitat o l'accés en el parc. Nosaltres parlem de microintervenció en contraposició una mica a les macroactuacions que s'han dut a terme recentment a la ciutat, no? I que són difícils de digerir per la societat i que a més genera una despesa econòmica important, no? Limitar-hi l'entrada de vehicles, senyalitzar correctament els camins i pistes a la muntanya i pavimentar l'espai d'una manera respectuosa. Són algunes de les idees que defensa el projecte del col·lectiu d'arquitectes La Col, un document que es basa en la sensibilitat del teixit associatiu de Nou Barris. Camp Maseu és possiblement una mostra del que podem fer als ciutadans a la natura, és a dir, treballar per la seva dignificació, utilitzar-la per fer tareies de sensibilització i participació a nivell de què podem fer allà, els sòls urbans, tota una escola de la natura que tenen fet, on pràcticament ni la llum ni l'aigua canalitzada per les companyies participen, etc. Els ecologistes de Nou Barris veuen en el projecte una possibilitat per aconseguir algunes de les reivindicacions històriques dels barris que limiten amb la serra. Des de Nou Barris s'ha treballat el tema de les torres d'alta tensió, que és un tema que està molt oblidat, el tema de reivindicar el castell de Torre Baró com a equipament, reforestacions que hem fet, mantenir camps d'horts urbans. Des de l'Ateneu també el tema de que està allà l'estació elèctrica, etc. El projecte de Nou Barris se suma a les més de 3.000 propostes que s'han presentat al concurs. Aviat se'n coneixeran els guanyadors i, passi el que passi, els veïns i les entitats seguiran de prop el procés per baixar entre tots Collserola a la ciutat.